dia, benvingudes i benvinguts a l'acte commemoratiu del Dia Europeu de la Mediació. Bé, el meu nom és Gaspar Hernández, soc periodista i escriptor. Per mi serà un plaer conduir aquest acte durant aquestes dues hores. Un acte que pretén donar a conèixer la mediació com a sistema de gestió de conflictes i no només aprofundir en aspectes de cara a molts de vosaltres que sou professionals de diferents àmbits, sinó que l'acte d'avui també pretén arribar al públic en general i pretén eh, transmetre aquest compromís per part del, del Departament i de la Generalitat eh, cap a la mediació i també dels organismes col·laboradors. I en l'acte d'avui també presentarem el model italià on s'ha introduït la, la mediació obligatòria, com, com saben molts de vostès. Bé, només un apunt personal molt breu, com els he dit, jo soc, jo soc periodista i a, a Catalunya Ràdio, l'emissora pública del nostre país, tinc la sort de, de dirigir un programa que no té res a veure amb la justícia, sinó que és de psicologia i de conducta humana, que és l'ofici de viure. I des d'aquesta conducta humana és on jo m'he aproximat a la mediació i m'ha interessat moltíssim. M'interessa molt aquest sistema de resolució de conflictes que permeti a les parts implicades la responsabilitat, responsabilitzar-se de trobar una solució a un conflicte i que aquest responsabilitzar-se impliqui un guany per totes les parts implicades. El famós guanyar-guanyar de l'Escola de Negocis de Harvard. M'interessa també des de la part de la conducta humana que des de la mediació, el focus es posi no en el conflicte, no en la mancança, no en allò que falta, sinó en la realitat objectiva en els interessos, sobretot en les necessitats de les parts, de manera que aquestes necessitats de les parts siguin satisfetes des d'una ment diemne més gran que no pas per entendre'ns aquí avui ens acompanyen alguns de vostès són psicòlegs, eh, des d'una mentalitat, des d'una ment més gran, que no pas la ment petita, la ment de l'ego, de cadascuna de les parts. I en aquest sentit, per la meva aproximació subjectiva que he fet com a periodista, m'interessa moltíssim que sigui una veritable oportunitat de creixement eh, tot el procés de mediació. Albert Einstein ens va deixar dit aquesta afirmació. No podem resoldre els conflictes fent servir el mateix tipus de pensament que van fer servir per crear-los. Doncs a través de la mediació, aquesta frase té tot el sentit. La mediació aconsegueix reformular eh, tot el problema o el conflicte, aconsegueix transformar-lo, li dona una nova perspectiva i el converteix en una ocasió de creixement que apunta cap al benestar de tots els implicats i de retruc a la societat en general. I una última frase que crec que se diu molt, que és de, de l'escriptor Marcel Proust, que deia que el veritable viatge de descobriment consisteix no pas a trobar nous camins, sinó a tenir una nova mirada. La mediació el que aporta és aquesta nova mirada. I durant la propera estona hi podrem aprofundir. Bé, fet petita, aquest petit apunt personal, obre l'acte. Viviana Segura, directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i Rosa Torra, directora del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya. Senyores, gràcies. Endavant.